Hola matestuberos! Avui anem a veure un vídeo sobre com resoldre equacions de segon grau. Per resoldre equacions de segon grau, primer les hem de saber identificar. Llavors, una equació serà de segon grau sempre que l'exponent de la variable de tots els termes que hi ha en una equació, fixeu-vos que aquí tenim x quadrat, no? Tenim 3x i tenim 1. A la 1 no vol dir que no hi hagi incògnita, simplement és que la x, no? La x està elevada a 0, x a la 0 és 1. En canvi aquí tenim 3x on la x està elevada a 1. I aquí x al quadrat, és a dir, la x està elevada a 2. Per tant, l'exponent més alt de les x és 2. Per tant, aquesta equació és de segon grau. Anem a veure un altre exemple. Aquí a la dreta tenim x al quadrat més 4 igual a 0. Per tant, la x del 4 està elevada a 0. Per tant, l'exponent més alt és 2. Així doncs, aquesta equació torna a ser de segon grau. Si us fixeu, entre aquesta equació i la de l'esquerra hi ha una diferència, no? Aquí falta un terme x, mentre que aquí estan tots els termes x, és a dir, tenim x al quadrat, x a la 1 i x a la 0. Llavors, aquesta equació de l'esquerra, on estan tots els termes fins a arribar a x a la 0, es diu equació completa. Mentre que la de la dreta, aquesta d'aquí, on falta l'x elevat a 1, se li diu equació incompleta. Una equació de segon grau és incompleta sempre i quan falti algun dels seus factors. És a dir, pot faltar aquest, aquest o aquest. Llavors, anem a veure com es resol una equació de segon grau. Existeix una fórmula per saber-la resoldre. I a part, existeixen diferents tipus d'equacions de segon grau. Per això veurem aquí 3 tipus de resolució d'exercicis amb equacions de segon grau. El primer d'ells, el tipus 1, serà aquell tipus de resolució d'exercici d'equacions de segon grau on tenim tots els factors de les x, tots els termes. ¿Vale? Llavors, haurem d'aplicar la fórmula per resoldre aquesta equació. La fórmula diu que la x sempre serà igual a menys b menys l'arrel de b al quadrat menys 4 vegades la a per la c. Tot dividit entre 2a. Per tant, és tan simple com substituir totes aquestes lletres pel coeficient del terme. Per exemple, la a, no, serà el coeficient que estigui davant de la x al quadrat. En aquest exemple d'aquí, la a seria 1. ¿Vale? No vol dir que sigui 0 perquè no apareix, sinó que sabem que 1 per x és x al quadrat. Per tant, el coeficient de la x en aquest cas seria 1. En el cas de la b, no, el coeficient seria 3 i la c seria 1. Tan simple com substituir aquí els valors i tindríem la solució d'aquesta equació de segon grau. Bé, aquest seria el segon tipus d'equació de resolució d'equacions de segon grau. ¿Vale? Aquí veiem que tenim que falta el terme c. La c no hi és. Per tant, com faríem per resoldre aquesta equació? Bé, podríem utilitzar la fórmula, no? Que seria el pas llarg o el camí llarg, o podríem utilitzar aquest mètode que ara veurem. Si us fixeu, tenim x en els dos termes, per tant podríem treure factor comú. No? Llavors tindríem aquesta equació d'aquí. Per tant, perquè aquesta equació d'aquí es compleixi, què ha de passar? Aquí tenim una multiplicació, no? La x multiplica un parèntesis. Doncs, en una multiplicació, si ens dona 0, vol dir o que la x és 0, no? Aquesta part d'aquí, o que aquesta altra part és 0. O la x és 0, o a la x més b serà igual a 0. Si la a a la x més b fos igual a 0, llavors diríem que la x és igual a menys b dividit entre a. No? Es convertiria en una equació de primer grau. Llavors, quan tinguéssim aquestes dues solucions, les hauríem de substituir a l'equació inicial i confirmar que l'equació es compleix. És a dir, que ens doni 0 és igual a 0.
si es compleixen les dues solucions que hem trobat són solucions correctes per a aquesta equació. Si alguna d'elles no ens donés, o bé ens hem equivocat pel camí, o bé realment aquella equació només té una solució. Anem a veure ara l'últim tipus de resolució d'equacions de segon grau, que podria ser el cas en què falta el terme bx. Si us fixeu, aquí tenim a per x al quadrat més c. Llavors, per resoldre aquesta equació és molt senzill. No cal utilitzar la fórmula, que seria també el camí llarg. També arribaríem, però és una tonteria quan podem directament aïllar aquesta equació. La c passaria restant a la dreta i la a, com que multiplica la x, passa a l'altre cantó fent l'operació inversa, que és dividint. Un cop arribem aquí, ara simplement hem de treure el quadrat. Llavors la inversa del quadrat, que és l'arrel, veritat? Per tant, faríem l'arrel a cada cantó, aquí s'elimina amb el quadrat, i ens quedaria que la x és igual a més menys l'arrel de menys c entre a. Si us fixeu, en el cas de que la c fos positiva, a dins tindríem una arrel negativa, per tant aquesta equació no tindria solució. En cas de que tinguem una solució, trobaríem dos, perquè trobaríem una arrel positiva i l'altra negativa, que després aquesta solució, per veure que realment és correcta, s'hauria de substituir les x a l'equació d'inicial i veure si dona 0. Si dona 0 és que ho hem fet bé. Vale? Ara que sabem identificar els tres tipus d'equacions de segon grau que ens podem trobar, anem a veure un exemple senzill. Llavors, us deixo aquí dalt l'equació inicial i la fórmula per resoldre una equació de segon grau, vale? I ara anem a veure exemples de resolució d'exercicis d'equacions de segon grau. Per exemple, 3x al quadrat menys 5x menys 2 igual a 0. Com resoldríem aquesta equació? El que primer us heu de fixar és que aquesta equació és una equació completa perquè té tots els termes de l'equació, no? Tenim l'x al quadrat, tenim l'x elevat a 1 i la x elevada a 0. Per tant, hem d'utilitzar sí o sí la fórmula. Llavors, per utilitzar la fórmula hem de saber quins són els nostres coeficients. La a, què seria? La a, si us fixeu a la fórmula, és el coeficient que hi ha davant de la x, que en aquest cas és 3. La b, si us fixeu a la fórmula, és el coeficient que hi ha davant de la x, que en aquest cas és menys 5. Vale? Hem d'agafar tot el número, amb el signe inclòs. I la c és el coeficient que no té la variable x, que en aquest cas que és menys 2. Vale? Si dubteu en els temes dels signes, fixeu-vos que l'equació inicial té sumes. Vale? Per tant, si volguéssim veure aquesta equació exactament així, podríem escriure-la d'aquesta manera. 3x al quadrat més menys 5x més menys 2. Vale? Ara tenim exactament aquesta escriptura d'aquí. Tenim els signes positius i ja podem dir és la a, no? Aquest coeficient d'aquí, que aquest coeficient que hi ha davant de la x és la b i aquest és la c. Vale? Per això us deia que heu d'agafar el signe del número que està davant de la x, vale? Del coeficient, perquè també s'ha de tenir en compte a l'hora d'utilitzar la fórmula de resoldre equacions de segon grau. Per tant, com quedaria la nostra fórmula? Doncs la nostra x a què seria igual? Seria igual a menys b, és a dir, menys 5, més menys l'arrel de què? De b al quadrat, és a dir, menys 5 al quadrat, menys 4 per a i per c, menys 4 per a
3, i C menys 2. Vale? I tot això està dins de l'arrel. Vale? És molt important que dibuixem l'arrel amb tots els números a dins, vale? Que portem el sostre de l'arrel fins al final, vale? Perquè si ens el deixem a mitges, després pensarem que aquests números no estan dins i ens equivocarem. Què més ara? Tot això ha d'estar dividit entre 2A, que és 3. Vale. Ara ja tenim la fórmula escrita i simplement hem de trobar la solució. No? Quan arribem a la solució d'aquesta fórmula sabrem quines són les solucions de l'equació de segon grau. Per tant, el que hem de fer és simplificar l'equació. Per exemple, menys per menys 5, doncs ja sabem que és més 5, no? Després, més 5 al quadrat. Menys 5 per menys 5, 25. 25 menys 4 per 3, que és menys 12. Menys 12 per menys 2, que és 24. Per tant, més 24. Sí? Us ha quedat clar això d'aquí? Ho repetim? Seria menys 5 al quadrat. Per tant, menys 5 per menys 5, que és 25. Menys 4 per 3, menys 12 per menys 2, que és més 24. Per tant, més 24. Tot això dividit entre 6. No? 2 per 3, 6. Bueno, ja ho hem simplificat una mica, però encara podem simplificar més. Què tindríem aquí? Tindríem 5 més menys l'arrel de 25 més 24, que això que és 49, no? L'arrel de 49, 7, oi? Doncs més menys 7, entre 6. I d'aquí trobaríem dues solucions, no? Agafant el 7 positiu o agafant el 7 negatiu. Per tant, 5 més 7 entre 6 o 5 menys 7 entre 6. I això què ens dona? I això què ens donaria? Doncs 5 més 7, que és 12, no? Per tant, 12 partit per 6, que és 2. I després tindríem 5 menys 7, que és menys 2, dividit entre 6, que això encara ho podem simplificar més i dir que és menys 1 terç. Per tant, les solucions d'aquesta equació seria 2 i menys 1 terços. Vale? Aquestes serien les solucions d'aquesta equació de segon grau, vale? Que hem començat a resoldre a l'inici. Per tant, ja veieu que una equació de segon grau sempre tindrà dues solucions. Bé, si voleu practicar i resoldre més exercicis, us animo que veieu els altres vídeos de resolució d'exercicis d'equacions de segon grau. I si teniu algun dubte, em podeu escriure, em deixeu un comentari i jo us respondré tan aviat com pugui. Bueno, matestuberos, vinga a practicar!